Festa Major de Valldoreix 2008 ve cargada d'oferta musical pels més joves. La nit de divendres ha tingut lloc els concerts dels grups locals Cajón Mania, Chetos Magazine i Desmascarades. Avui dissabte, dia 13, ha tingut lloc el concert de Chillum i més tard ha tingut lloc un dels plats forts, Gerard Quintana. Que actua a Valldoreix. Hem passat a prop moltes vegades, però no havíem tingut el luxe de venir i ara ho complirem, fantàstic. M'he plantejat el concert no com una presentació de l'últim treball, sinó com un repàs per tota la feina que he fet amb els meus discos en solitari i també la feina que vaig fer anteriorment amb Sopa de Cabra. Aleshores serà com una ullada triada, personal, però general també, no? De tota la feina que ja són 20 i tants, 23, 24 anys fent música. I vulguis que no, doncs hi ha un sac prou gran com per fer que cada dia sigui diferent i ens sigui, doncs ho puguem defensar amb el mateix entusiasme de sempre. Un bon repertori, una bona banda i crec que un bon concert farem. Això es diu Ja no cal mirar enrere. No és del tot cert, quan la veu s'atofega i el dolor t'encongeix. Ja no cal mirar enrere per sentir el que veig. Ja no cal mirar enrere per saber què fer. Més diners, quan la música és falsa, és negoci només, quan la lluna no és plena i està sola al carrer, que el silenci és l'única cançó que sents, quan et tapen la boca per parlar diferent, quan es perd la substància, quan el cos és el rei, quan la pols esdevé pols i se l'endú el vent, quan de cop te n'adones que no et queda per acabar, diumenge ha tingut lloc el concert dels santcugatencs La Puerta de los Sueños, que ha posat un punt i final de luxe a aquesta Festa Major 2008.